Soc Helena, de l'Institut Mallorquí de Ciències de l'Espai. Avui vos xerraré de les pluges d'estrelles. Les pluges d'estrelles, o més correctament, les pluges de meteors, són produïdes per cometes. Quan l'òrbita de la Terra travessa la zona per on ha passat un d'aquests cossos, ens trobam amb milers de petites partícules que el cometa ha anat deixant al seu pas. Quan aquestes partícules, els meteoroides, entren a la nostra atmosfera, la fricció fa que la temperatura s'elevi considerablement i es produeixi un resplendor que podem veure durant uns segons, els meteors. Aquesta fricció durant l'entrada a l'atmosfera fa que s'arribin a temperatures d'entre 3.000 i 7.000 graus. No està gens malament, tenint en compte que la temperatura de la superfície del Sol està al voltant dels 6.000 graus. Quan les veiem, semblen estar molt properes, però en realitat els començam a veure quan es troben uns 120 quilòmetres damunt la superfície terrestre i solen desintegrar-se totalment quan estan a uns 25 quilòmetres. Al llarg de l'any podem veure diferents pluges de meteors produïdes per diferents cometes. Una de les més populars la podem veure durant l'estiu, els Perseids, produïdes pel cometa Swift-Tuttle.